Molt bé, doncs començarem amb la roda de premsa. Gràcies per venir, en primer lloc. Aquesta roda de premsa és per explicar quines són les propostes que portem al ple municipal d'aquest divendres. Concretament són dues. Jo explicaré la primera i el meu company Amadeu Aguado explicarà la segona. En primer lloc, presentem des del PSC una proposta de resolució per crear un servei de suport psicològic adreçat a joves i adolescents de Terrassa. Com sabem, la pandèmia de la Covid, així com les conseqüències socioeconòmiques derivades de la crisi sanitària, han ocasionat un increment de casos relacionats amb la salut mental, com són les ansietats, els trastorns adaptatius i les conductes autolítiques, i també ha agreujat aquelles que ja existien prèviament. De fet, durant el període de gener a setembre de l'any 2021, l'Hospital de Terrassa ha atès un 17% més de pacients amb problemes de salut mental que en el mateix tram de l'any 2020. I si incorporem la prevalència en la població infantojuvenil, la xifra encara és superior. A Catalunya, el sistema de detecció de la Generalitat, el Codi de Risc del Suïcidi, va computar 600 tentatives de suïcidi en joves de fins a 18 anys l'any 2020. Això suposa un increment del 27% respecte a l'any anterior, quan se'n van computar 473. Actualment, els suïcidis són la primera causa de mort no natural entre els joves de 16 a 35 anys. El percentatge de persones assignades a l'atenció primària que presenten algun problema psicològic a l'any 2017 va ser del 27,4%, és a dir, més d'una de cada 4 persones que van a consulta. Dades més enllà del 2017 no estan publicades. Des del PSC denunciem, perquè creiem que cal denunciar, la manca de finançament adequat a l'atenció primària que no arriba a cobrir tots els recursos que es necessiten per garantir l'accés del dret a la salut de tota la població. Com a conseqüència de la infradotació de recursos, durant la pandèmia han augmentat els obstacles en l'accés a l'atenció primària de persones amb possibles malalties, així com les llistes d'espera per accedir a aquest nivell assistencial, i s'ha reduït el temps de consulta i d'atenció domiciliària. Tanmateix, per parlar d'altres serveis també que presten servei aquí a Terrassa, el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, el CEDIAP, i el Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil, que presten servei aquí a Terrassa, es troben en una situació de col·lapse, on tant les primeres visites com el seguiment de les mateixes i dels nens i nenes que són atesos en aquests centres es fan amb una periodicitat del tot insuficient per poder donar resposta a les necessitats que les situacions personals requereixen. Per això, a banda de reclamar a l'administració competent, que és la Generalitat de Catalunya, que inverteixi els recursos necessaris per fer front a aquesta situació, creiem que des de l'administració local també s'ha de fer un esforç per donar atenció a les persones que pateixen problemes de salut mental. L'Ajuntament de Terrassa també ha de ser proactiu en l'atenció a les persones amb problemes de salut mental i en especial amb els joves que s'han vist agreujat amb aquest problema com a conseqüència de la situació produïda per la pandèmia. Calen mesures per aturar l'increment dels casos de trastorn mental en els joves i l'administració pública ha de garantir que tothom rebi l'atenció que necessita. Per això, des del PSC, proposarem divendres al ple de l'Ajuntament la creació d'un servei municipal de suport psicològic adreçat a adolescents i a joves de 12 a 35 anys que atengui sense necessitat de derivació ni cita prèvia. Creiem que aquest servei podria donar resposta a la necessitat i a la demanda que hi ha actualment i que no s'està veient satisfeta per part de l'administració pública, en aquest cas per part de l'administració autonòmica, que és la responsable d'aquest tema. Aquesta és la proposta. Després, si voleu, teniu preguntes, doncs les contestem. Ara, en tot cas, li dono la paraula a l'Amadeu, que explicarà l'altra proposta que presentem, en aquest cas en matèria cultural. Bé, aquesta proposta, que se li ha posat un títol com a totes, però hem volgut destacar la paraula revulsiu
pel que fa a les arts escèniques. És una proposta que vol aportar en positiu, que vol sumar en els moments actuals. Tots som coneixedors de les grans pèrdues que en el món de les arts escèniques, musicals, teatrals, audiovisuals, etc., doncs, ha tingut aquesta pandèmia. Els teatres, els cinemes van començar tancats i fins fa poc, fins fa uns 10 dies, no es permet el 100% d'aforament a les sales, un fet totalment normal en situació normalitzada. No? Nosaltres en aquesta proposta de resolució proposem 2 acords que van en la direcció, diguem-ne, de provocar aquest revulsiu. Un revulsiu que creiem necessari, que pot complir molts objectius. Per exemple, el primer objectiu que pensem i que cal reflexionar-hi és que durant aquests mesos, llargs mesos, gairebé més enllà d'un any i mig, doncs el fet d'anar al teatre, el fet d'anar al cinema, el fet d'anar a un auditori, el fet d'anar a un concert, doncs s'ha vist molt limitat i gairebé en major part d'impossibilitat. Això el que creiem, el que no pot crear, diguem, és un costum provocat per la situació de que les persones ens quedem a casa, perquè hem comprovat que podem gaudir també del cinema a casa o d'obres de teatre i altres esdeveniments virtuals que per essència no ho són, però que no ens hi acostumem. No? I el que es pretén és, d'alguna manera, doncs, fer sortir la gent de casa en aquests àmbits. I els 2 acords van en aquesta direcció. Un és, veiem doncs, que l'Ajuntament de Terrassa, en aquest cas, té diferents tarifes per diferents espectacles, auditoris, que van des dels 27 euros fins als 10 o 11, per posar un exemple, i el que proposem, i tampoc especifiquem, creiem que això va de ser el govern d'acord amb les diferents tarificacions que té, però sí que fer una campanya en aquest sentit de baixar un preu únic durant un temps, o sigui, acotat en el temps, una setmana, 15 dies, el que el govern cregui, però sí que serveixi per incentivar, no? De dir, durant aquests dies, una mica com el que s'ha fet a Barcelona, no? Durant aquests dies, per aquest preu únic, a tot arreu, doncs, es podrà accedir als diferents espectacles que des dels equipaments públics s'ofereixen a la ciutat. I el segon acord, creiem que també és important i en el temps doncs, que es fa. Com tots sabeu, des de fa molts anys, el cinema a Catalunya, durant els mandats que ens va tocar governar la ciutat, vam propiciar doncs, que els joves i les joves que complien 18 anys, durant aquell any tinguessin l'entrada gratuïta a les projeccions del cinema a Catalunya. Nosaltres el que proposem és extendre aquest fet a tots els equipaments públics. És a dir, les joves i joves que durant l'any acompleixin 18 anys, que tinguin l'accés gratuït, ja no tan sols al cinema com fins ara, sinó als teatres, l'auditori, qualsevol mena d'equipament públic de la ciutat. I això ho fem, com deia, determinat en el temps que som, perquè coincideix i pensem que pot servir per complementar allò que en els pressupostos generals de l'Estat, des del govern de Madrid, el PSOE també ha promulgat i proposat, que és aquest complement, aquest bonus cultural, adreçat precisament també a les persones que compleixen 18 anys, es parla d'uns 400 euros per consum cultural. Per 400 euros que han d'estar, diguem-ne, empleats en el consum cultural, adquisició de llibres, entrades a teatre i tal. Encara s'ha de definir, però la voluntat i la partida ja constarà a través del Ministeri de Cultura d'aquesta proposta. Nosaltres pensem que ja a Terrassa ja ho anàvem fent, doncs complementar-ho, amplificar-ho, aprofitant també que els joves i les joves puguin gaudir d'aquest bonus cultural, d'alguna manera també per fer de revulsiu i d'obrir portes i fidelitzar nous públics. Aquesta és la proposta a nivell cultural que presentem en aquest ple. Gràcies. No sé si el... No? Ja està? Doncs, si hi ha alguna qüestió... Discúlpeme que le pregunte en castellano. Solo para aclarar, a ver, esta propuesta va en la lógica del bono cultural, ¿no es cierto? La propuesta de la pregunta a los jóvenes. Más o menos, ¿a cuántas personas cree usted que beneficiarían aquí en Terrassa esto?
y entiendo que es complementario esto del bono, ¿no es cierto? No son dos cosas separadas. Bueno, el target no lo tengo ahora a la mano, no sé, Javi, que en su momento, cuando él tenía la responsabilidad como concejal de firmar y de invitar a los ciudadanos y ciudadanas, no sé si tú tienes idea de más o menos cuánto se firmaban al año, no sé. Pero bueno, es una cantidad importante, es la tercera ciudad de Cataluña, 220.000 habitantes, pues un poco en la franja que nos situamos durante el año 18 a 19 de edad de nuestros conciudadanos y ciudadanas, ¿no? Es un complemento, no tiene nada que ver, o sea, podría, de la misma manera que en el cine se ha venido practicando, pues la propuesta es que esto se practique en el resto de propuestas de espectáculos musicales, escénicos de la ciudad. Hombre, nosotros cuando, desde el Ministerio de Cultura, en este caso también el presidente Toledo, por correlación con el ministro Miquel Iceta, en ese sentido vemos esta propuesta, miramos hacia adentro y decimos, hombre, esto en Tarrasa lo estamos haciendo en cine, ¿no? Y decimos, bueno, vamos a amplificarlo, esta es la ocasión, porque es un tema que sale a la palestra, digamos, que es un tema que está encima de la mesa, en los medios y tal, y vamos a aprovechar esto para que la suma de estas dos propuestas, estos dos accesos que no estaban antes, pues a la ciudad de Tarrasa le permitan a nuestros jóvenes, pues o bien iniciarse como espectador o espectadora en las artes escénicas y musicales, o bien, pues, digamos, facilitar económicamente este acceso.